y evidentemente para empezar, claro que también es bueno que todas las carreras están bajo inscripciones. La Marató de Castelló s'ha convertit en un element central del calendari esportiu en la província. L'aposta de la Diputació per l'esport com un mitjà per a que ens coneguen arran del món és una aposta decidida i ferma, i comptem amb la Marató com una de les peces estructurals d'esta campanya. El sector turístic està molt satisfet per l'ocupació hotelera que este cap de setmana es preveu en la capital i en els voltants de la capital, i crec que l'haver aconseguit que durant els caps de setmana, en les temporades baixes, els hotels puguen estar plens gràcies als esdeveniments esportius és el principal logro d'un calendari amb més de 200 proves al llarg de l'any i que mereix una quantitat econòmica al voltant dels 12 milions d'euros al voltant del món de l'esport. Eixa aposta decidida de la Diputació està donant resultats, i avui Castelló és un referent com a escenari esportiu del Mediterrani. És molt important que siguem capaços de coordinar totes les parts implicades en aquest tipus d'events, com són els maratons, mitges maratons, ja que d'alguna manera el turisme i l'hostaleria estan molt relacionats amb aquest tipus d'events, no? Ja que la gent quan arriba així té que pernoctar, té que menjar, té que així, i crec que hem de buscar una col·laboració molt estreta que ens permetís que el visitant que vingui a fer aquesta prova tan complicada se'n va amb molt bon sabor de boca i tingui moltes ganes de tornar i repetir-se constantment, i que després inclús pugui vindre a visitar la província en la família, en les vacances que fa ell habitualment, i ja no dins d'una prova esportiva, sinó simplement en la seva vida quotidiana.